Aquestes són mostres dels 35 cartells que es trobaran en diferents comerços de Cardedeu a partir de Sant Jordi fins al 31 de maig. Són part d'un joc, el joc Endevina-la. A través d'una pregunta, el jeroglífic ens dona la resposta. I què cal fer per participar? Han de demanar a la persona de la botiga o a les persones que estiguin a la botiga una butlleta per participar-hi. Emplenar-la, la solució del, del jeroglífic, i deixar la butlleta a la persona de l'establiment són encaixos lingüístics. Eh, dos més tres, que és una suma, dos més tres, doncs eh, són dos mestres. Si les lletres són exactament les mateixes, a la D, a la O, la S, a la M, a la E, a la S, etc., l'únic que queden, queden agrupades de forma diferent i potser sonen diferent. La clau és pensar sempre en català i saber interpretar el dibuix partint de la pregunta que és la pista. Després de trobar l'encaix lingüístic, el somriure ve sol. I és que avui en dia encara falta perdre la por de jugar amb la llengua. De donar-li vivor a la llengua. I donar-li vivor significa que, que una persona s'anima doncs, a, a aquests aspectes creatius que potser no són directament normatius i que també hi ajuden. La idea va sorgir de l'oficina de català de Canovelles fa dos anys per tal de dinamitzar els comerços vinculats al voluntariat per la llengua. A Cardedeu encara no s'havia fet mai un joc d'aquestes característiques. Serà el 10 de juny quan tindrà lloc el sorteig públic de les butlletes encertants i es donaran els tres vals de diferents imports segons les categories.